Cita important la que s'ha donat avui a Cardedeu, al campionat de judo de Catalunya, en categories infantil i cadet. D'aquí n'han sortit els millors judoques catalans que competiran al campionat d'Espanya. Les categories infantil i cadet són les més potents a Catalunya. Realment a Catalunya la categoria infantil i cadet és el nivell més fort que tenim, i realment és un potencial que realment estem treballant molt a nivell de federació i a nivell de club, perquè realment és el nostre futur a nivell català. Les grades eren ben plenes per gaudir d'un dels esports que passa més desapercebut a casa nostra. Paradoxalment, per això, des dels clubs i la Federació Catalana de Judo s'assegura que és un esport en ple creixement. Cada vegada estem creixent més a nivell de llicència, perquè realment a les escoles també s'està fent judo i de les escoles és quan passen al club. Això no és només una impressió. Com a exemple, avui, al campionat de judo de Catalunya hi havia 160 judoques cadets i 180 d'infantils. Molta gent, encara que no ho sembli, o sigui, lògicament no podem comparar-ho ni al futbol ni al bàsquet, però realment avui, entre la participació de cadet infantil, aquí participaran pràcticament quasi 400 competidors. El campionat d'Espanya se celebrarà a Jaca el proper 16 de maig.